Dulces i Torrones Palmira, jo crec que és el lloc de la Fira de Tots Sants en el que més ganes tinc jo de parar tots els anys. Félix Linares, gràcies per rebre'ns a ta casa, perquè sos ta casa, eh? Sí, la veritat és que sí, mos sentim com en casa, evidentment, amics de tota la vida a la Fira, mos pares, ja saps, els meus abuelos també tots, i venim molt a gust perquè mos coneix tot el poble i gent del coi, fi, de tot ha de contornar. I sempre és un saludo. Hola, què tal? Hola, què tal? És molt bonic, això. Encara que siga de vores d'any en any, però és com retrobar-se amb una persona que parles amb ella tota la vida, no? I vens i veus tot el que teniu ací i dona ganes. I vull quedar-me amb una frase que no ho hem captat, perquè estàvem a punt de començar l'entrevista d'una dona que acaba de vindre, que ha dit, ja tinc el desig de la fira complit. És que sí. Això jo crec que dona orgull, no? De vens, compres una pastilleta de torró, un dolcet, i ja tens el desig complit. Això dona orgull, no? Sí. La veritat és que ens sentim molt orgullosos, però sí que és de veres que és una tradició de molts anys i venen fills i nets, inclús, dels clients dels meus avis. Per tant, la fira era, quan venia la fira, el torró era... En aquella època venien els torroners, els datireros i els jueters. Quatre animals i dos tractors. Vale? Estem xerrant de fa moltíssims anys. Entes? I aquesta tradició s'ha mantès en les famílies i és l'inici, realment, per nosaltres és l'inici de la campanya del torró. És quan més ganes tens, quan més dius, ja ve. Oh, ja. Després, evidentment, passen els mesos i bueno, com tot, ja no és la primera volta, ja vas fent alguna, ja és, però ara és la novetat, i la fira és imprescindible. Una novetat que tenim que dir que no és novetat en el sentit de que sempre és el mateix producte, però és novetat perquè ara és l'època de que torna aquest torró, tornen aquests dolços. Conta'ns un poquet què és el que podem veure així, encara que siga el de tots els anys, però és una cosa que esperem amb moltes ganes. Bueno, la veritat és que sempre comentem que la novetat real, jo diria que sí que és alguna de novetat, en el sentit de on conforme manegem en el mercat, ¿vale? Les coses van canviant, i tots volen innovar i fer i mesclar i clavar i agarrar més cota de mercat i entonces agarrar més tal. I per nosaltres, ara jo diria que la novetat és mantindre una cosa bona que no té per què canviar. Si està boníssima, què vas a canviar d'una cosa que està fabulosa? Entonces, jo diria que la novetat és mantindre una tradició i mantindre un producte fiel a que aquestes persones vinguin d'any en any i diguin: oh, que ganes tenia, perquè recorden en agradable i aquest sabor. Entonces, la novetat és mantindre's. I que bo també és saber, quan li preguntes a una persona, que li preguntes el que estàs dient tu, què és el que més recordes de la fira i que el diguen el sabor del torró? És que això, l'ajunten els amics, és quan s'ajunten les famílies, venen els fills, els cosins, els pares i tal, i tots fan el menjar, fan la reunió i trauen el torró, i és el primer de l'any, i sempre és un motiu d'alegria. Com és un motiu d'alegria, és el record bo que tens de l'any anterior. Conta'ns un poc què és el que ens recomanaries. Jo ja sé que diries que tot el que teniu, això està clar, però va, dona'ns un parell de productes que... Mira, jo vos recomano, si vos agrada això, això. Si vos agrada l'altre, què pots recomanar-nos així especialment? Bueno, jo... La debilitat per mi en el torró és el torró refinat. Que bo. Està clar que el granulat és el que més es ven, però perquè n'hi ha més, un consum més... Més extens, no? Més extens, com... vale? però realment més antiu és el torró de refinat, que en menys quantitat tens una apreciació del sabor molt important. El que se't queda en el paladar, eh? Correcte. Entonces, hi ha gent que diu, no, és que no vull que me sapegui els queixals. Entonces és més de granulat. Però jo sóc de un trosset més xicotet, però el sabor s'aprecia en els dos. Però a mi m'agrada més la manera d'apreciar-se d'aquest tipus de torró. Entonces, un cafenet en un trosset de torró d'aixòs ja és... Però que és el final d'un dinar, d'un menjar, d'un algo que dius, ole! Ole! Així no, és el final perfecte. I si volem alguna cosa més xicoteta? Bueno, més xicoteta, per mi el pastís. El pastís de llema o el pastís de glòria, els dos són molt bons. I la manleta de torró a la pedra també, però
si em preguntes a mi personalment, jo em decante per un pastisset. Un pastisset és molt redó, està molt equilibrat entre el massapà, la llema, el moniato i el sucre, i també acompanya molt bé i te deixa un sabor de boca espectacular. Torrones i dulces Palmira, jo crec que anem a passar una bona fira. Val? És una fira més curta de lo normal, són 3 dies i mig, per dir-ho així, però jo crec que estareu molt bé, que teniu la vostra clientela fixa, el que has dit, venen diverses generacions diferents a buscar-vos, que vingueu molta cosa i que se n'aneu contents d'ací. Bueno, i això és la intenció. A tu venim en aquesta intenció, evidentment, en el que el plaer siga mutuo, ¿vale? De veure els clients, de veure la tradició, de veure que estàs en el puesto, que te recorden, i ells de fer-los disfrutar en un producte que estan tirant de menys. Moltes gràcies i que vos vagi bé, que sou una família molt, molt currante, que veniu tots els anys així, que ens agrada moltíssim veure tot el que feu així. Molt bé, gràcies a vosaltres per vindre.